s'havia tancat el Teatre Melic i aquestes parets de la Puntual eren el taller de construcció de marionetes de la companyia, La Fanfarra. I aquest local se'l va quedar mon pare i al cap de pocs anys, després d'haver fet alguns tallers de construcció, alguns cursos amb titellaires, va decidir convertir-lo en una petita sala de teatre especialitzada en titelles. Els 80 i els 90 van ser una època de ruptura amb els motllos anteriors. Sortint d'una dictadura de 40 anys, es van trencar totes les maneres d'explicar històries, es va recuperar les titelles i es volien fer coses totalment diferents. Ens trobem que en el segle XXI, en realitat, mirant la programació en general, per públic familiar, s'ha tornat molt més als contes tradicionals. Es torna molt més a parlar dels contes tradicionals, del Patufet, de les Rínxols d'Or, etc., mirant la programació en general. Aleshores, veiem que hi ha una revisió de la tradició jo crec que és més patent ara que a finals del segle XX. Josepet, soc en Patufet. Evidentment, en el segle XXI també anem incorporant petites tecnologies, anem adaptant. Les dramatúrgies jo crec que sí que s'han enriquit molt el que es feia durant el segle XX. Evidentment, la cosa no deixa d'evolucionar, però crec que l'equilibri entre tradició i contemporaneïtat, doncs, bé, cada creador i cada artista el fa seu a la seva manera. Tots hem tingut experiències amb intentar animar algun ninot de petits. Tots ho tenim a dintre, tots hem jugat amb objectes dotant-los d'algun tipus d'ànima. I quan ho veus fet en escena, i si ho veus fet per uns professionals que hi hem treballat i tenim una mica, sabem com es fa, doncs crec que això connecta molt amb tothom i sorprèn molt. Al final estem jugant amb la vida i la mort en temps real, en directe, i això captiva a tothom. Ens senten respirar, es veu tot des de molt a la vora, i el públic també. Entre ells estan junts, estan fent com una petita comunitat en cada representació que fem aquí i es nota molt a la sortida. Els nens van creixent i arriba un moment en què ja deixen de venir, aquelles famílies després te les trobes pel carrer per casualitat. Però sí, el que sí que hem notat és que a poc hem anat consolidant el projecte, ja tenim un públic que omple en general el teatre amb molta regularitat. Tenim un percentatge d'ocupació superior, diguéssim, a tots els teatres, a la mitjana dels teatres de Catalunya. El sistema d'ajudes no està pensat per projectes petits i aleshores ens suposa una inversió de temps molt gran, i en aquests 20 anys sí que hem anat constatant que cada cop se'ns demana i s'exigeix més papers, més burocràcia, i això hi ha moments en què arribem a la saturació. Des de diverses escoles de teatre surten joves interessats en l'art de les titelles, en el teatre visual, potser amb propostes més híbrides, però també hi ha joves que de cop i volta es troben amb un espectacle de titella de guà tradicional i l'entenen i veuen quina és la màgia i la riquesa que té i també s'hi apunten, també estan començant a fer espectacles en aquest sentit.